A provar sort. I un de petit, el més petit dels pelats, el 10. Oh, mira, el 10. I amb la moreneta, el 27. I el 63. I ara sí, quan van començar les garrotades, el 36. Digues. El 4. No. Sí. Sí. 18. Sí. 27. Sí. 37. Sí. 39. Sí. 46. Sí. 50. Sí. 55. Sí. 63. Sí. 69. Verbo, sí. 71. Sí. 82. Sí. I 40. Correcte. El 35. El 2, sí. El 9, sí. 12, sí. 22, sí. 26, sí. 35, sí. 45, sí. 47, sí. 58, 58, sí. 63, sí. 68, sí. 71, sí. 79, sí. 80, sí. I 82. És molt bona, El més berro, per davant i per darrere. Sembla que es vulgui i es pugui. 69. Això què són, els reincidents o què? Acaben d'arribar a Iguita. Sembla. President, llegar i vestir de santa. Sí, 7, sí, 17, sí, 20, sí, 22, no, sí, 30, sí, 45, 45, 49, 49, 54, sí, 58, 64, sí, 68, sí, 75, sí, 86 i 40. És molt bona! Petit les cametes. Sí, 12, sí, 13, sí, 25, sí, 28, sí, 36, sí, 44, sí, 50, sí, 54, sí, 63, sí, 68, sí, 77, sí, 82, i 90. Molt bona! Esteu tots drets? Doncs, us heu aixecat per res o voleu seure els que tinguin el 31? A seure. O el 41. Seguiu marcant, que hi ha ratlla. Que tot podria ser que hi hagués algú que no ha marcat res i sortit la ratlla, Seguim marcant. És important no tatxar, 82. 64. 56. A veure, quants n'hi ha?
25 de desembre. Ensenyeu-vos que tingueu el 25. Vale, ara quants quedem? Pugeu cap a dalt. Va, amb el castró. Vinga, veniu. Has pujat per ell. Va, una menys. I el que tingui el 24. Sant Bonet, aquests cartons, Anem per l'àrea, també. La que tingui el 35 ja pot marxar a seure. Va. La que tingui el 81. No? No és aquests cartons. Un 5. Aquests cartons sí que són dolents, I a ratlla, perquè hi ha 2 banderes, 77. Tu te'n vas, tu te'n vas. Em vas també. Me'n vaig. Ja tenim Ai, ja punyetella. una guanyadora. Anem a comprovar, La comprovem. Digueu-me si guanyes el 3, el 4, l'11, 33, 40, 47, 51, 53, 62, 73, 78, 89. Que malo aquest patró! Sí, el 8, sí, 16, sí, 17, sí, 28, sí, 33, sí, 48, sí, 49, sí, 55, sí, 58, sí, 62, sí, 65, sí, 71, vale, 72, sí, i 86. Molt bona! Sant avui no té sort, de moment. No? De moment. De moment. Però deixareu algun premi pels altres, no? Intentarem que no, però Arrasareu amb tot, no? col·laborem en tot, Home, això sempre. Sempre. La Massana sempre col·labora, això no hi ha dubte. No tinc gaire, descafeinat. No, es tracta de que m'explicaràs com va l'assumpte. Bé, de moment bé. Bé? Bueno, avui tenia de venir a treballar, però aquí molta gent m'ha escapat una mica. Tant tocar el dia d'avui. Molt bé, sembla que molt bé. Pas que després de la pandèmia, clar, no sabíem si seria la gent, sembla que seria el primer dia que ho fas, no? Però bueno, bé. Molt bé. Fantàstic. I dos 5, 55. Sí, 34, sí, 54, sí, 61, sí, 79, sí, el 6, sí, l'11, sí, 21, sí, 36, sí, 65, sí, 12, sí, 23, sí, 47, sí, 55, sí, 88, sí, quina correctíssima!
50.